Sant Josep és un home entranyable, un sant que jo admiro molt, no solament perquè és el meu patró, jo em dic Josep, i per tant Sant Josep per mi és un exemple de com hem de ser. I en aquest temps de preparació del Nadal, que és l'Advent, la figura de Sant Josep ens explica l'Evangeli de que era un home bo i que estimava molt la Mare de Déu. I al donar-se compte de que la Mare de Déu estava esperant el seu fill, estava esperant tenir un fill, heus aquí que ell determina deixar la Mare de Déu perquè la gent pensi que el culpable és ell mateix. I així es demostra clarament que es posa en mans de Déu Nostre Senyor i Déu Nostre Senyor li diu ben clarament en un somni de que caldria estar al costat de la Mare de Déu i així d'aquesta manera fer la parella que és Maria i Josep, que ens indiquen l'estimació, que indiquen el seu fill Jesucrist Nostre Senyor. Per tant, Sant Josep ens manifesta que davant dels grans misteris el que hem de fer és estimar Déu Nostre Senyor i al final tindrem la resposta.